potser morirem, Abans no he acabat de depurar la tècnica. Oh. A veure, la tècnica és... Um, un cop estiguem agafats, mantenim l'L1 apretat i anem saltant, simplement d'una a l'altra i ja està, és molt fàcil. El que passa que a l'últim moment no he aguantat bé el pajarraco i he caigut, sí, a l'últim. Ah! Sí, esperem que la bateria del controlador no ens treixi. Sabeu on sou, oi? A www.badajocs.cat. Ja sabeu que ens podeu escoltar cada dimarts i cada divendres al Galeria Electrònica de Flaix FM a través d'internet o a través de les zones FM, els dimarts a 2:15 i els divendres a 2:45. Aquesta setmana, per exemple, vam fer coses tan interessants com regalar un fantàstic DJ Hero per a Xbox 360 amb la seva platina, el seu videojoc, i la veritat és que val molt la pena escoltar-nos, a part de que sempre tindreu les notícies d'última hora tant al nostre portal com a Flaix FM i al Galeria Electrònica amb Txella Xendri, que s'ho curra moltíssim.
he perdut l'explicació. Sé que deia 3 cops la X, però no sé cap on m'havia d'anar. Ara, va. Ostres, jo no el volia matar, m'han dit apreta la rodona ja. Hòstia, pobre nano. Una mica... Això són el que en diuen els danys col·laterals, no? Fixeu-vos amb la textura de la sang que ha deixat a la paret. Una mica cotre, eh? No perquè no estigui bé a la paret, però si us hi fixeu, jo estic entre la paret i la textura. Fixeu-vos-hi bé. I en Kratos fins i tot diu, no pot ser, no pot ser, no pot ser, un cafè... Aquesta tonteria és que són les 7 del matí, hosti. No es pot treballar a aquestes hores un dissabte. Perdoneu, eh? Tornem a enfocar... I continuem. Hosti, aquí em cremaré. Ara em sembla que estigui jugant al Tomb Raider o a l'Uncharted. Però m'agrada.